avui hem fet un acte que l'engloem dintre de les primeres accions que fem davant del 1 de maig, on denunciem la situació dels joves. La situació dels joves ja venia amb situacions de precarietat i d'explotació laboral de l'anterior crisi econòmica, i ara amb la crisi sanitària i econòmica que estem patint, doncs encara més. Estem davant del risc de mort laboral dels joves i per tant no ens ho podem permetre. No pot ser que l'objectiu de futur d'un jove no sigui presentar un currículum a una empresa, sinó comprar un bitllet d'avió per marxar. Som la generació més perjudicada per la crisi del Covid, quan encara no ens havíem recuperat de les conseqüències de la crisi del 2008. Tenim un altre cop per part del mercat laboral. Tenim un 40%, ha pujat a l'atur juvenil un 40%, si tenim en compte les dades de just abans de la pandèmia. Tenim el triple de temporalitat que les persones adultes. A més, tenim un 40% de sobrequalificació i cobrem uns 10.000 euros menys a l'any. Per tant, basta ja de criminalitzar les persones joves de la crisi que estem patint, perquè som el col·lectiu més afectat. De fet, som ja el col·lectiu que més risc tenim de patir pobresa. Per tant, es fa imprescindible la derogació de les reformes laborals, un acord internacional perquè jubili la gent gran i pugui incorporar la gent jove, i per tant la reivindicació i la denúncia de la situació de precarietat i explotació laboral que està patint la gent jove en aquests moments.